Hola, què tal? Bon dia a tothom. Bueno, jo avui vinc a portar-vos una proposta artística sobre el conte de Jo mataré monstres per tu, que l'altre dia vaig fer... Bueno, vaig explicar el conte amb stop motion i us proposava que provéssiu de fer-ho, i avui doncs porto una altra proposta que podeu fer tranquil·lament a casa, a qualsevol raconet que tingueu. El conte de Jo mataré monstres per tu és un conte que parla sobre la por, sobre els terrors nocturns, sobre sempre quan anem a dormir hi ha algun sorollet o alguna cosa que ens fa agafar por. Per costa és que imagineu com seria el vostre jo monstre. O sigui, aquí seria el meu llit, el de l'Aura, i just a sota hi hauria en el món cap per avall el llit de l'Aura monstre, i doncs que penséssim com pot ser aquest monstre nostre, i amb la idea de pensar quines coses ens fan por i què és el que ens fa patir. Primer de tot el nom, no? La Martina, el seu monstre es diu Anitram, no? Perquè és Martina al revés, llegit al contrari, no? Doncs jo em dic Aura, pels que no ho sapigueu, i llavors el meu monstre es diu Arua. Llavors ara vaig a dedicar-li una estoneta a pensar en aquest monstre, en com és i en quines pors té. El disseny, i aquest ha sigut la creació final. Ja tinc el meu monstre que viu cap per avall meu i ja està. Ara el tindré al llit amb mi cada nit, a veure si així puc dormir millor i no tinc tants malsons. Bueno, espero que us hagi agradat i que us animeu a fer-lo. Vull dir, ho podeu fer cosint o ho podeu fer amb cartolina, amb paper, jo ho sé, amb moltes coses, no han de perquè ser tots igual. Espero que us hagi agradat i que ens podem veure aviat. Un petó!